Hola, buenas, soy la Miriam Pascual y soy cap de Llotja y técnica qualitat de la Conferència de Pescadors de Palamós. Ara us explicaré com funciona una subhasta de peix i la funció que té la Llotja a Catalunya. Quan arriben les embarcacions a port, descarreguen el peix i llavors obligatòriament tenen que tenir un punt de primera venda, que normalment l'encarregada de fer aquesta primera venda és una Llotja. Per tal de poder fer aquesta primera venda, normalment es fa una subhasta de peix. Hi ha dos tipus de subhasta, depenent de si és peix blau, que com que es pesca a la nit, llavors es fa a primera hora del matí i normalment es ven l'anxova i la sardina, o bé a la tarda, que és del peix sobretot dels menors i arrossegament, perquè aquestes embarcacions pesquen durant el dia i arriben a port a partir de les 3 de la tarda aproximadament. Llavors aquesta subhasta de la tarda sol ser de peix d'escata als menors i el que pugui pescar l'arrossegament, que són més peixes més de fondària. Es necessiten els operaris de Llotja, com bé és el subhastador, per poder classificar el peix i fer la seva venda. La seva classificació és molt important perquè posa el preu de sortida i classifica cada peix bé per talla o bé pel tipus de peix que és. I llavors també de verificar que aquest peix compleixi la normativa vigent per poder vendre's. Llavors, a l'altra banda tenim els compradors, que solen ser peixeters o majoristes o detallistes del peix. Depèn de cada llotja, tindran més un tipus de comprador o un altre. També hi ha llotges que, a més de supervisar cada peix, tenen un control de qualitat a part, amb una normativa específica, i donen una marca de garantia a determinats productes. I llavors això és molt important per garantitzar que aquest producte estigui en òptimes condicions. El subhastador, quan posa el preu de la subhasta, un detall a tenir en compte és que la subhasta va a la baixa. Llavors ha de posar un preu alt perquè després els compradors, quan s'assignen el preu, quan veuen que va baixant el preu, quan arriben al preu que a ells els interessa, doncs amb un mando de distància pica i llavors se'ls atorga automàticament, ja que la majoria de llotges estan informatitzades i tenen comandaments a distància per poder pagar.